L'explosió d'Iqoxe va sacsejar la consciència de tot el territori. Durant el gener i el febrer es van convocar diverses manifestacions per reclamar seguretat. I qui també la va reclamar va ser l'Ajuntament de Vilaseca, que va signar un manifest unitari reclamant que si alguna de les empreses no era segura, havia de cessar l'activitat. Un any després, així ho veu l'alcalde Pere Segura. Bé, la situació ara mateix està aturada. En el seu moment van haver moltes reunions, es van fer moltes promeses, inclús es va fer una modificació del pla secta. Van, últimament també han anunciat que incorporaven totes aquelles al·legacions o afegits que, o propostes que van fer els diferents municipis, però la realitat en una part és que tots aquells mitjans que havien d'arribar de manera ràpida, que tenien pressupost i que eren entorn a 5-6 milions d'euros, doncs han desaparegut. I ara estan ràpidament buscant-los a veure on els poden trobar, no sé si en aquest pressupost en el que ve, per començar a implementar-los, no? El territori en ple va reclamar la gestió de les emergències químiques. Es va aprovar de nou un pla secta que així ho havia de permetre. Però a hores d'ara només és un document. L'alcalde de Reus, Carles Pellicer, assegura que li manca dotació pressupostària. El document no preveu la dotació de recursos suficients per millorar la seguretat del territori, per tal d'oferir una resposta correcta i immediata davant dels riscos que estem exposats. I estem parlant de seguretat de persones, estem parlant de seguretat de municipis, estem parlant de seguretat de territoris. I estem parlant de vides humanes, per tant, pocs recursos amb el que representa la seguretat amb aquest pla. Reus va demanar ser inclòs en la primera àrea de risc químic. De moment està pendent la instal·lació d'una sirena al municipi, però no s'espera que arribi fins d'aquí, com a mínim, 2 anys.